Com esteu? En aquest vídeo, jo i el trio farem Fortnite OG, capítol 1, Season 2, i intentarem guanyar, aunque no crec perquè som una mica noobs. Ara ens veiem, aunque no he explorat quasi res del mapa. Hi ha skins bastant suetis, sí. El Midas, té el Midas! Ian, Oh, no. Ian, pega amb el pico, mira com es veu això. Oh. Això és veient. Hi ha un... Sí. On anem? Jo sé on, és que, hòstia, no tinc el mapa. No. No, pisos picados, no. Aquí? No, aquí. El lila? El vermell. Per què allà? Jo estava a l'altre... No, aquí, jo crec que aquí. Vale, anem allà. Jo he explorat això. Mireu en autobús que com es veu com molt quadrat. I aquest mapa és molt gran, no creieu? Ja. No, però... I no hi ha res per anar més ràpid. Ja. No hi ha mobilitat. Ja. Hi ha el grapple? No, Vale. jo ja l'he jugat molt. Bastant. Arranque i coses així. Ah, jo ja he anat a prop d'aquí. I el meu per caiguda, Cian. Mira que UG soc. Està mentint, és el del nou passe. No. Caigut Oh, escopeta blava. Un ame. Escopeta blava. Pam! Pam què? Blau... Pam! Oh! No crec, m'estan tocant un objecte legendari. El què? El què? Ping, què és? No puc, ping. Però com posa al terra, ja ho pingaré jo. Encara hi ha doble punt. Sí, No es pot mirar el doble punt. Fins al capítol 2 no se'n va, crec. Oh, m'acaba de tocar una Scar èpica. Martí, a mi va tocar un Scar legendari un cop. Jo no he fet servir encara un Scar. Un Scar és molt rar, tia. Mira, Ian, mira com vaig. Ian, mira. Martí, vull veure l'arma legendari. Posa-ho al terra i ho pingaré, però de Mira lluny. com vaig. Segon així és la nova opció. Pots anar així. Martí, ara. Martí. Ian, mira, veus? Vaig sense res a les mans. Ara pots anar així. Mira, mira. No, mira. No tinc res a la mà. Com ho fas? Crec que en teclat crec que és la K i el més a la vegada. K i més. Ah. Mira, Max, vaig sense res a la mà. No és, vale. Vale, Martí, quina és l'arma legendari? No, és broma, Posa-ho ja al no és terra i això. ho pingaré. Això és lo legendari. Ja, a mi també. Mira, Max, mira'm. Max, mira'm. Ja, Martí, no et veuran. Max. Ian. Què? Oh! Max, És el que sí. necessitava. Vale, Ian, mira, Glo- això és el millor, és com arbust. Mira'm, Ian, mira darrere teu. Arbust. Oh, minis! Arbust No i té cames a l'arbust. Martí, a mi m'encanten això perquè he matat com 3 persones amb jo. I algú me pot donar bales d'escopeta que tinc un pump? Jo també tinc un pump. Pump què? Pump èpic. No, gris. Max, bro, en gris és millor que l'espàs legendari, que l'espàs èpic. Persones! Ara de mentir, què és espàs? L'espàs és la pump evolucionada, la del box PvP. Vale, un mort. Que les armes, quan les... Mira, per exemple, el fusil que jo tinc, el típic fusil de box PvP al blau, és l'Scar, però sense millorar, ho enteneu? Ah, sí. Sí, vale, doncs aquell és l'Scar, però abans No em que sigui robeu èpic. l'amo, tio, que he matat a 3 persones, doneu-me. Max, Bro, que no puc veure. però... Ja, Max. Joder. Martí, dona'm ammo de fusil, que tinc 0 patatero. I tinc una èpica.
Zero mal, meu, tu. Ja rentaré. Haig de trobar un altre punt. Jo necessito trobar una escopeta! Encara fa 200 de mal la punt. Sí, Oh! la verda és més bona que la blava. No sé per què, però la verda fa 200 a la cara i la blava 190 i pico. És un bug. Per això tot el món ara fa servir la verda. Jo la faig servir. Vull un altre punt. No fa falta, No fa falta que tinguis dos. O sigui, amb la verda... Ah, headshot, ja està. Ja, però el millor fallo. Ja no, ja. Si trobes un altre, me la pots passar. Per què? Perquè jo no tinc cap! Vale, no crec que ja queda més loot. Anem aquí. I aquí... No, que aquí sí que queda loot. Aquesta casa no està looteada. Vale. Si trobes un pump és per mi. Cofre legendari. Per què toca... Epico pump, epico pump, epico pump. Uau! No m'ha tocat ni una arma. Què? Ah, sí, m'ha tocat una pistola gris. Que puta. Ah, bomba! Per què has gastat, tio? Són de les unes millors armes en el joc. Si sap servir-les, com jo. Ja, les bombes van molt bé, treuen 100 de vida, més de 100. Si li dones Martí, bé... a un cop, Martí, tenia 6 de vida. Havia gastat 2 d'aquests com mini coses i el vaig matar perquè la bomba. Jo vaig tirant que... No sé. Ja, jo necessito més loot, jo necessito... Vale, no, encara hi ha sprint. Pam! Esclar que hi ha sprint. Si hi havia sprint al Season 1, ni hi ha sprint al Season 2. Bueno, però a l'OG... Max, no hi al Season 1... Max, al Season 1 no hi havia sprint. Ni al 2, ni al 3, ni al 4, ni al capítol 2. havia. Exacte, Max. O sea... Max, ja va començar a haver-hi sprint al capítol 3, temporada 3. L'esprint és nou, o sigui, nou no, però abans es veia molt cutre. Així es veu molt bé, però abans era molt... La càmera, quan feies sprint, s'allunyava una mica i es veia molt lleig. Vale, estem arribant aquí. I això també, Ja, el ja, de deslizar-se és nou. Quan ho van treure, molta gent va començar a ser més creativa. Quan van treure l'esprint i parkour, la gent va començar a fer parkours i coses. Quan van treure el parkour i coses així, van Van començar a fer començar parkour. a fer com parkours ben fets, com Only Up i coses més difícils. Va, que me toca les enradicar. Bueno, a millor que un 0 escopet. No se hace raro, Max, ahora un arbusto tan rápido, ¿no? Una mica sí, però... Ja, però és bé, perquè, Martí, cancela el primer comispar que fas. Ja, per això és bo. Jo veig a Va, pump. Això és pam. bo. I per campear al final de la partida, també. Martí, si vols un sniper... Oh, més bombes. No. Yoink. Trap him. Broma. Minis. Oh! L'únic que no hi ha és això, el salt de... Ni la voltareta, no? No, jo no m'agrada gens. Vale. Anem cap aquí. Anem a piscos. Oh, mireu quin arbre! Quin? Vale, i... Què? Oh! Si no... Que xulo, però jo vaig als Pisco... Com se digui? Pisco Gamers. Pisco Game. Pisos picados, no pisos game. És que... No, és... Se li ha anat el wifi. Ja. Sí, ja, el truc també és fer. Ah, no. No És funciona. així, Martí.
Deia. Estic aquí farmeant perquè, bueno, pots tindre 3.000 mats. S'ha mort de caiguda, en sèrio. No? Com que no hi ha... O no? Martí, Martí, a mi sí que m'ajudes, a mi sí que m'ajudes. Gràcies, gràcies. És que he caigut. Pensava que podia baixar normalment, I però... bro, i l'Ian? I el Max no pot... Perquè sóc un puto pro. Ian no, Ian no, Ian no, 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 Ian no. sí. No, no, Jo no el no, puc... t'ha de saber. No, porta'l i el revivim. Vine. Trenca jo. Crec que aquest vídeo Vinga. serà troleant el Max. Ian, trenca això, Ian, el portem a la base. Ian, trenca. Sí, senyor. A on vaig? Un moment que el Max no sé per què no està... Vale, No, ara puc parlar, però vale, Martí, ara no li és podem. Ara et podem. No, No, para millor no, Martí. millor no, No, millor no, no. I'm trying. Rafa! No, que ve algú. I ara he Don't No roll like hauries grenades. d'haver trencat. No hauries d'haver What? trencat. Ja, bon. Bomba? Què fas, Max? O sigui, és una mica tum-tum. Vale. Mort. Mort. Ja. Obert, Si pam. el seguiu el seguiu matant, o sigui, està al terra i el seguiu com, no, vull que moris més. No, són meus. Gràcies. No, jo no agafo. Però ve la tormenta. Ah, sí. Sí, en reboots. Ja, Oh, Max, és quina que merda. ets una mica... No, és que sé, ja no soc tonto. Ara no... Ah, pues no ho sabia. Ah. Sí, ja. És que... Com que ens ha... Jo tinc 4 kills, vale? I el Max 0. Ja, porta. Ja. Bueno, sí, no me veo. Martí! És gilipolla. Perdó. Oh, gent, aquí. Què li passa, aquest? Però com m'ha tret escut? M'ha sortit que m'atreu escut. M'ha sortit a la pantalla. Pam, com que t'han donat un cop i m'han tret escut. Bueno, Em no dono sé quan estarà el fusil. No tinc. Vale. Em queden poques. Jo tinc quasi max fusta. Ara tinc 80. Necessito max fusta. Pesat, Max. Deixa el Max fusta. Però Tinc max fusta! Ui! Boing. Martí, ho posa? Puc posar una trampa? Martí, si fullbox algú posa una trampa dins de Oh, la box... algú! Ja, jo sé. Allò se'm donava molt bé. L'única... Els PvPs... Nian, a on? Està mort? 70 de headshot, aquesta Scarl. 70? Allò és de locos. Ai, Martí, jo puc one-shot, gent. Sí, s'ha assustat, Elian. Joder, que fa 5 de mal. Ja. Ja. No ho havia vist. Joder. Ja, jo tampoc. Però gràcies a dir-m'ho. Vale, allà el doble de dany, Max. Si saltes per allà te treu un montón de vida. Vale, ja ni en salta, que no te treu cap de vida. No, mireu la vida que m'ha tret, o sigui, com que hi ha el doble de dany de caiguda. Sí? Sí, per què? No, només volia veure. Martí, has guanyat a Uti encara? Jo no l'he guanyat. Jo crec que no. No he jugat molt poc. Com 3 partides. Ja. Jo l'he Martí, vigila, una granada! És de tu, no som estúpids, ja. Abans les granades a la primera temporada d'UG eren blaves. O sigui, quan tu explotaves sortia un foc blau. No sé, em recorda jo. Vale, Max fusta. A més, mira, Ian, la camioneta de reinicio d'abans que la d'ara. Aquí hi ha gent, va, aneu. No sé. La d'ara és com... no té blanc. És com... Martí, que em mataré de tormenta. Que no arribo!
puto que no hi ha mobilitat. És que no saben què fer. És que no hi ha mobilitat. Uau, bien, estàs més mort perquè jo no puc entrar, Jo me moro. Tot aquest loot és meu. Martí, et pots curar amb... Hi ha bandeges. És Uh. tu contra dos altres, És veritat, Max, un dos contra dos, Max. No, no, A lo millor és 2 contra 1 contra 1. no, ja no, és nosaltres dos i dos enemics que són de diferents equips. Perquè Ja, o Martí, sigui, 2 contra 1 contra 1. exacte. Perquè Martí, acabo de matar 3 I Aniel, m'estàs veient? Acabo de veure algo que ens encantava anar. I en la llama. A on? A on Max, està a la llama ja. Martí, corre, que la tormenta ve. Quanta vida La treu? llama, l'has vist? Treu? Vale. Sí, està aquí. La veus allà, Max? Ai, sí! Mira. La llama! Està allà. Crec que La llama! Martí, crec que podeu arribar a la meva targeta, Què? Bro. Mira el mar. Oh, no! Gent! Vigileu! Bona! Nada! Oh! Bro, era un. Però on estàs? On estava l'altre? Tu. Ai, Si us ha agradat el vídeo, subscriveu, que estem intentant arribar a 50 subscriptors. Crec que podem arribar. Fins a la pròxima. Gràcies!